A la via de cintura, els panells lluminosos adverteixen als conductors que la sortida de Puigpunyent i Can Valero està tancada al trànsit. La velocitat en aquest tram de la via es redueix, però no es produeixen retencions. Només alguns conductors despistats intenten accedir-hi sense èxit. Tots aquells que volen arribar fins al polígon des de Palma ho han de fer per la següent sortida, la Vileta. Quan arribam a la rotonda, aquesta és la imatge. Des de primera hora del dematí, els operaris han reprès les tasques de neteja de la carretera i els tècnics estudien, mitjançant cates i sondejos, si la resta del mur de contenció ha quedat afectat. Sembla que s'han mogut una mica, amb la qual cosa ens fa pensar que possiblement si estiguin afectats i que s'hagin de refer. El mur d'uns 6 metres d'alçada va cedir ahir cap a la una del migdia i va envair bona part del carril. Afortunadament, en aquell moment no hi passava ningú. A hores d'ara encara es desconeixen les causes exactes de l'esllavissada. Alguna qüestió d'aigua, alguna filtració, alguna qüestió ha produït un asiento diferencial que ha produït, al tenir un empuje de les terres, ha produït una mica de desestabilització. Ara el més important és garantir la màxima seguretat als ciutadans. Per això aquest tram no tornarà a estar obert al trànsit fins que concloguin les tasques de reparació del mur. Unes tasques minucioses que es podrien perllongar més de 15 dies.